Seguint una mica la dinàmica que han anat seguint tots els meus predecessors a la paraula, em presentaré. Soc en Josep Maria Coromines, soc l'alcalde d'Olot i sincerament estic impressionat. Diria que estic extraordinàriament impressionat en positiu després d'escoltar tot el que hem sentit fins ara. Segur que no descobreixo res de nou i molt menys en aquest entorn quan dic que la formació és bàsica per la vida que ens toca viure i és bàsica en tots els àmbits de la vida i per tant potser a dia d'avui doncs ens en donem encara més quan dic que de més palès que la formació és bàsica. Quan aquesta formació està lligada en el teixit empresarial, està lligada en el teixit productiu i està lligada a l'entorn, doncs crec que adquireix més valor. Però quan a més d'això doncs veiem que està lligada a altres valors que avui s'han posat aquí sobre la taula, com pot ser lligada a la recerca, lligada a la innovació, lligada també a un aspecte molt important, que és com moure's per aconseguir recursos i per com aconseguir finançament, competint a nivell de tot l'estat espanyol i aconseguint doncs, que gairebé tots, el 100% dels projectes que es presenten des d'aquest institut, doncs aconsegueixin el finançament i el reconeixement, l'interès a nivell de tota la comunitat educativa per reconèixer-los i donar-los doncs, el finançament, penso que per això dic que estic clarament impressionat. Per això només vull fer una cosa, que és agrair als professors l'interès que han posat per posar aquest tema sobre la taula, felicitar-los, felicitar els alumnes que s'han implicat en tots aquests projectes, perquè estic segur que això, més enllà de la formació que hagin pogut adquirir en aquests temes en concret, els servirà molt per la seva formació com a persones i demanar-vos que seguiu en la mateixa línia. Crec que és la línia que la nostra societat necessita, que la nostra ciutat necessita i, per tant, us agrairé que seguiu en aquesta mateixa línia d'esforç i de treball. Moltes gràcies i enhorabona a tots.